Avui vinc a fer-te una proposta. Per què no deixes de sentir-te culpable? Culpable per allò que digueres i penses que no deuries haver dit. Per allò que feres i pensares que no deuries haver fet. Per allò que no digueres i penses que sí que deuries haver dit. Per allò que no feres i pensares que sí que hauries d'haver fet. Per eixes nits al llit, analitzant tot el que has fet al llarg del dia i culpabilitzant-te per totes aquelles coses que has fet i no voldries haver fet i per les que no has fet i sí que voldries haver fet. Tots aquests sentiments de culpa t'estan creant una angústia que no és real, que t'està condicionant el dia a dia. Inclús quan entres a xarxes socials, veus que n'hi ha persones que han estat fent certes coses i et crea un sentiment d'enveja perquè tu penses que també deuries estar fent aquestes coses o no has aprofitat prou el temps per poder haver arribat a aquest lloc. Tot això són sentiments de culpa també. I ara probablement em diràs, val, molt fàcil de dir, però com me lleve jo aquests sentiments de culpa? No anem a entrar a les respostes típiques de anem a canviar el pensament. Cada volta que penses aquestes coses anem a intentar pensar que està ben fet i anem a intentar seguir en la nostra vida. Anem a no donar l'importància a aquests sentiments. No és aquesta la perspectiva des de la que anem a abordar aquest tema. Per què? Perquè el no superat sempre torna. Si algo no ho superem, en el futur tornarà. Si fem una desviació de pensament d'estos sentiments de culpa cap a altres pensaments per tal de no passar aquest malestar, que així tot eixiran símptomes del cos, perquè tot el que retenim, encara que sigui fent una desviació de pensament, no deixa de ser un problema que continua existint. I els problemes, el cos va treure la manera de treure aquesta ansietat que generen, ja siga des de mal de caps, dolors musculars, tensió en el coll, és el que s'anomena símptomes del cos. Aleshores, n'hi ha que abordar-ho d'una altra perspectiva, no sols amb un canvi de pensament. Hi ha que tindre en compte que nosaltres tenim el que és una consciència moral, que es va formant des de que tenim ús de raó. Aquesta consciència moral es ve formant per dos mecanismes que entren en conflicte, per dir-ho així. El que nosaltres desitgem i la nostra repressió, per dir-ho així. Aleshores entren en conflicte. Són dos forces en conflicte que fan que a lo millor volem dir alguna cosa, la repressió fa que no ho diguem, després ens culpem. O inclús a l'inversa, diguem alguna cosa que sí que desitgem dir i ens sentim bé, però després aquesta repressió ens culpa per haver actuat d'aquesta manera. Aleshores, aquestes dues forces que estan en conflicte són dos mecanismes que se van formant durant el temps i és ahí on hauríem d'abordar el tema. Veure com ha entrat aquesta formació, perquè si estàs veient aquest vídeo i estàs compartint la meva opinió, el que t'estic dient és perquè evidentment no estem parlant de fets aïllats per algo determinat que ha passat, que no he actuat potser correctament en base a unes normes ja no solament personals sinó socials i després em sent culpable. És un fet aïllat, no estem parlant d'aquest cas, estem parlant de casos on sí que hi ha una culpa contínua, on hi ha uns sentiments constants d'angoixa que ens impedeixen actuar de forma normal i ens impedeixen dormir, ens obliguen inclús a prendre medicació per poder dormir. Estem parlant d'aquesta classe de culpa. I aquesta classe de culpa no s'aborda amb un simple canvi de pensament, s'aborda anant a la base, d'on quan se va formar aquesta estructura que és la que fa que ens sentim culpable en el dia a dia. Per tant, al final la culpa el que es genera és una manca de llibertat. Ens està impedint expressar-nos lliurement, actuar lliurement, i al final, si això transcorreix de forma contínua, es genera un malestar continu i una forma d'actuar determinada que el que fa és crear-nos un malestar, com he dit, que s'allarga amb el temps. Com
abordar això de nou, però ja entrant més en matèria, coneguent els motius per els que pensem, hem arribat a pensar aquestes coses i no unes altres. M'explique. Anem a suposar, per exemple, que jo estic en una conversa amb tu i estic amb este llibre en la mà. I de sobte el llibre em cau a terra. Hi ha diverses opcions. Per exemple, me cau a terra, l'agafe i continuem amb la conversa amb tota normalitat. Ara imaginem que jo estic amb el llibre, em cau a terra i de sobte començo a pensar, ostres, ara hauràs pensat que sóc un inútil perquè m'ha caigut el llibre a les mans, no puc ni tan sols sostindre el llibre, pensaràs que no sóc un bon professional. Clar, ahir començo a tindre uns sentiments de culpa, de dubte, de vergonya. Per què he pensat això i no l'altre? De simplement arreplegar-lo i no dedicar-li pensament. Ahir és on tenim que entrar a veure per què hem pensat això. Perquè si ens centrarem simplement no has de pensar això en aquest moment concret, intentant pensar que no passa res, ens pot arribar a ser funcional, però de segur que en altres situacions anem a tindre problemes similars. Aleshores anem a intentar veure per què en aquest moment concret se m'ha produït aquest pensament, que ha ocasionat que jo tinga aquest pensament i no hagi actuat amb naturalitat. Com podem arribar ahí? Coneguent el nostre propi llenguatge, el llenguatge del nostre propi inconscient, on s'emmagatzema tots aquests sentiments de culpa, de repressió, d'angoixa. I com se fa això? A través del llenguatge. A través del llenguatge podem arribar a conèixer aquest altre llenguatge del nostre inconscient. Per això és tan important la teràpia psicològica i per això moltes vegades les persones quan acudeixen al psicòleg, algunes d'elles, quan es veuen ja amenaçades el seu diàleg intern, perquè ja ha d'haver un canvi, de sobte entren en dir, això no serveix per a res, perquè estic venint per a parlar, i això no té ninguna funció. Sí que la té, perquè a través del llenguatge, com he dit, coneguem aquest llenguatge intern i per fer de conèixer-lo ja és el primer pas. I després ja comencem a canviar aquest diàleg intern, aquest discurs que tenim intern, que està format en un primer moment per el discurs matern i patern. Aleshores, així és un poc com funcionaria el treball terapèutic des d'esta corrent, no?, que vos intento explicar. Però el que hi ha que tindre també present és que no és un treball fàcil, evidentment, i suposa temps, moltes vegades. El treball terapèutic, com he dit també moltes vegades, no és només el treball que se fa a teràpia en el moment que estem en el centre, sinó també és el moment diari. La teràpia és diària. Quan s'ha iniciat un canvi per intentar millorar, per intentar canviar aquestes pautes que ens estan perjudicant, o per intentar analitzar aquesta culpa, intentar trobar l'origen de per què ens culpem amb tanta facilitat, intentar que no siga així. Tot aquest treball és diari, és constant. Quan més reflexionem al voltant i en el que és la sessió de teràpia, doncs moltes vegades ja estudiem aquests matisos, és quan se produeix un canvi real en aquestes situacions. Bé, doncs fins així volia arribar, no vull donar-vos tampoc molt la brasa. Espero que vos hagi agradat el vídeo, que no, si vos ha resultat pesat o considereu que convendria fer algun canvi, podeu dir-me-ho sense cap problema, o si considereu que voleu que parlara sobre algun tema concret, dieu-m'ho també. És que heu arribat fins així, que sou els que heu vist el vídeo complet, evidentment, és que no heu arribat, no podeu opinar al respecte. Però bueno, sí que m'agradaria que si voleu que parli sobre algun tema en concret em poguereu dir. També en un altre vídeo gravaré per dir perquè compartisc aquests conceptes en YouTube, que són conceptes propis que es fan al que és a la sessió. I bé, espero que matisar, que vos hagi agradat el vídeo i intentaré ara, a partir d'ara estar publicant més vídeos de forma més periòdica, vídeos setmanals. Ara és veritat que tinc més temps, però intentaré que siga algo ja continu, que a partir
de quan acabi tot això, esperem que siga el més aviat possible, intentar continuar amb vídeos d'aquest estil. Moltes gràcies per veure'm.